Moltíssimes gràcies. Hola a tothom. Gràcies per convidar-me. Em van demanat aquest títol de com planificar en temps d'incertesa i és una miqueta un oxímoron, no? Vull dir, planificar i incertesa són dos termes que es porten malament. He estructurat un petit discurs, he preparat un PowerPoint, l'organització el té, vull dir que si hi hagués alguna cosa que us cridi l'atenció o que us mereix interès, sapigueu que l'organització té el PowerPoint i que està a la vostra disposició. Intentaré fer-ho una miqueta ràpid, calculo una miqueta més a mitja horeta, perquè m'interessaria, el que crec que té més valor és que si el que ara compartirem us mereix la vostra atenció o el vostre interès, em fa molta més gràcia el debat que puguem tenir i l'intercanvi d'opinions i el diàleg que puguem construir. Per tant, ara faig una miqueta un petit monòleg, us demano disculpes, és el que té aquest format, i després, si us sembla bé, ho parlem i ho dialoguem. Bé sigui per adequar-me millor a les vostres necessitats, si teniu alguna reflexió o algun dubte, o bé sigui per matisar, si no ho he encapçalat bé. Vaig a compartir pantalla. És aquell moment d'atenció en què dius, funcionarà tot. Sí? L'esteu veient? Perfecte. Doncs som-hi. Quan parlem de planificar en temps d'incertesa, quan diem incertesa, algú podria pensar que fan referència al Covid. I sí, faré una referència explícita al Covid, però em sembla que la incertesa que tenim és més gran que no pas només el Covid. I és que estem en un moment estructural de canvi de model social, diria jo. I que d'aquí ens venen molts dels mals que patim. Em sembla que estem en transició d'una societat industrial cap a una societat, diguem-li, digital, i que les societats, quan fan aquest tipus de transicions, tenen moltes crisis. Intentaré explicar-ho una miqueta ràpidament i crec que aquesta és la veritable incertesa que tenim, que anem cap a un model social diferent. En quin moment ens trobem? Hi ha aquesta cosa de la tecnologia. No m'hi vull entretenir massa amb aquestes coses perquè són una miqueta de cultura, tots teniu opinió i tots sabeu perfectament aquestes coses, però les necessito citar per posar-nos en la mateixa freqüència d'ona. Aquesta transició cap a una societat digital és filla de la tecnologia i la tecnologia de la informàtica ens acompanya des de no fa gaire. No, us veig algunes cares, us veig alguns de vosaltres, però no us veig a tots. Jo soc del 66. Jo crec que la majoria de tots els que estem aquí som de la segona meitat del segle XX. Jo soc del 66, tinc 54 anys, vaig estudiar arqueologia, soc de formació d'humanitats, diguéssim, però la vida és molt rara. Vaig entrar a treballar al Centre de Càlcul de l'Autònoma als anys 80. I en el Centre de Càlcul de l'Autònoma teníem aquesta informàtica que esteu veient aquí a la imatge, una informàtica corporativa. La informàtica de l'ordinador central, el BACS UBMS, l'IBM 3090, el PDP-11, la informàtica que segur que tenia la Diputació de Barcelona i que segur que tenien les grans organitzacions, informàtica corporativa. Aquesta és la tecnologia dels 80, ordinador central. Els usuaris utilitzen els programes que l'administrador ha instal·lat en l'ordinador central. I això porta a un tipus d'organització, la que sigui, val? Si voleu entrem en aquests detalls. Als anys 90 arriben els PCs, als anys 90 arriben els ordinadors personals. El primer PC de la història als Estats Units és de l'any 81, però aquí a casa nostra i que els féssim servir nosaltres no arriben fins als 90, per la lògica, el que tarda en incorporar-se una tecnologia. Si ho recordeu, que ho recordareu perfectament, els PCs no estaven connectats a internet i eren ordinadors personals, personals. I el treball era personal. Llavors, tu escrivies en el teu ordinador el teu text que guardaves en el teu disc dur i com a molt en el teu disquet. I quan volies compartir informació amb algú, el que feies era copiar-ho amb un disquet i donar-li a una persona concreta el disquet. No existia internet. Als anys 90 no teníem internet. Si algú de vosaltres va navegar per internet als anys 90,
És perquè estava en una universitat o en un centre de recerca, però a les cases no teníem internet. La primera vegada que un particular es connecta a internet a Catalunya és al final, és l'any 95. Els pioners, les primeres persones que des de casa seva es van connectar a internet van ser l'any 95. Però la majoria de nosaltres es va connectar a internet el 98, 99, si me permeteu que arrodoneixi. Internet és any 2000, internet és segle XXI. Tot el segle XX no va haver internet. On realment exploten els usos d'internet, més o menys coincideix amb l'arribada dels mòbils. Si recordeu, el primer telèfon mòbil així ja pijo amb totes aquestes coses va ser l'iPhone. iPhone acaba de treure al mercat el seu iPhone 12. Sabeu que van al ritme d'un per any, 12 anys. Això vol dir que el primer iPhone és del 2008. A vegades no som conscients, però diguéssim que tota aquesta cosa de les xarxes socials, els mòbils i l'explosió dels usos d'internet, 2007, 2008, 2010, portem només 10 anys amb internet. Portem 20 anys, 25 anys amb informàtica i portem tot just 10-15 anys amb internet. És molt tendre, tot plegat acaba de començar. Fixeu-vos que tota aquesta tecnologia que hem anat ensenyant, la foto de l'aparell cada cop és més petit. El primer ocupava una habitació, el segon ocupava una taula, el tercer ocupa una butxaca. I ara anem cap a una quarta onada de tecnologia digital, que són els sensors. Sensors que estan a la pulsera del vostre canell que diu que heu caminat 200 passes i l'objectiu eren 400, o sensors que estan a la roba, en els cotxes, en els semàfors, tota aquesta explosió de, en diuen la internet de les coses. Bueno, aquesta és la tecnologia de la dècada del 2020, amb la que estem ara. La dels mòbils és la dècada del 2010 i anar reculant. Però tota aquesta onada de tecnologia ens va envaint. Molt bé. Què vol dir que la tecnologia ha anat dels ordinadors corporatius als sensors? Fixeu-vos en una cosa. Amb la internet aquesta dels telèfons mòbils, tots nosaltres i tots vosaltres hem estat molt ocupats amb les opinions de la ciutadania, amb el què diran. El què diran en xarxes socials, què passa amb el Twitter, si han posat una foto a l'Instagram, si han fet un like, si al Facebook, aquestes coses. Això ha modificat profundament molts negocis. Ha modificat profundament, per exemple, la premsa, perquè ara què és una notícia, qui difon la notícia, si es poden posar comentaris o no a les notícies. El model de negoci de La Vanguardia, el periòdic o l'Ara està patint molt. També ha modificat molt la política. Treballeu amb organismes públics, els vostres polítics i els vostres diputats estan molt preocupats per l'opinió ciutadana i si els votaran o no els votaran i estan molt preocupats per si heu dit o deixat de dir alguna cosa a Twitter o a Facebook i l'impacte que això tindrà amb la població, etc. I en general, moltes organitzacions públiques i privades han estat molt preocupades per aquesta cosa que en podríem dir l'opinió pública. Em sembla que això va a menys. Ho puc argumentar amb dades, però us posaré un exemple. Cada cop hi ha més casos d'indústries que comencen a gestionar menys en base a l'opinió i més en base a la dada, perquè aquesta informàtica de sensors ens porta a una gestió per dades. Què vull dir? Per exemple, quan si ara fóssiu directors d'una cadena de televisió, fa 10 anys haguéssiu tingut enquestes de quins programes de tele li agrada veure la gent. I sabeu que la gent som com som i volem quedar bé i mentim. Llavors la gent hagués dit, a mi m'agrada mirar els documentals de la 2, quan en veritat estàs tot el dia mirant futbol i jo què sé, però quedes bé i dius que mires documentals. Per tant, la direcció d'una cadena de televisió basada en opinions és una direcció basada en una informació dubtosa. D'ençà que la tele es mira des de decodificadors, els propietaris de les cadenes de televisió i els propietaris d'aquests decodificadors, el decodificador de Movistar, o si sou usuaris de Netflix o de Filmin, aquesta gent ara saben
En quin segon exacte heu premut el comandament a distància i heu canviat de programa de televisió? Mai més us preguntaran quins programes de tele us agraden. Prefereixen treballar amb la dada que no pas amb l'opinió. I això és una tendència universal. Hi ha una tendència a totes les indústries que conec, totes les indústries de servei, assegurances, banca, però també cultura, a intentar gestionar en base a dades més que no pas en base a opinions. Estem anant cap a una lògica en què la gestió es fonamenta en dades i en dades en temps real. Tendència, eh? Estem a les beceroles. Us estic comentant el que penso, evidentment jo no sé el que passarà, no tinc bola de vidre, però m'atreveixo a arriscar. Estic convençut de que és el que dominarà l'agenda dels propers 10 anys, de tota la dècada dels anys 20. Tota la dècada dels anys 20 veurem com les organitzacions, també els ajuntaments, també la Diputació, també els equipaments i també les asseguradores, la banca i els fabricants de cotxes, totes les indústries que conec, la seva tendència és explorar com pot ser la gestió basada en dades en temps real. Fixeu-vos en una cosa. La població accepta que els cotxes poden conduir sols. Que la població accepti que els cotxes poden conduir sols és acceptar que amb aquesta tecnologia es pot entendre en temps real què està passant i prendre decisions. La gent ja troba normal que amb aquesta tecnologia puguem tenir en compte què està passant i immediatament prenguem algun tipus de decisió. Entenem que els cotxes ho poden fer i aviat no entendrem que l'Ajuntament no ho sàpiga fer, o que la Diputació no ho sàpiga fer, o que el banc no ho sàpiga fer. Com pot ser que el banc no sàpiga el que ara està passant i estigui actuant? Això que pot semblar una miqueta metafísic, intento traslladar un exemple concret, i és, en seguida anem a parlar de cultura i d'equipaments com ara els museus, però un exemple de, per exemple, com canviarà el sector salut. El sector salut era, fins ara, reactiu. Jo em trobo malament, jo truco al metge, i si el truco, el metge m'atén. Però si no el truco, el metge no sap que em trobo malament. Amb aquest model de gestió basada en dades, anem d'un model de no em trobo bé, vaig a trucar al metge, cap a un model nou que és m'ha trucat el metge, diu que no em trobaré bé. Aquesta frase incomoda i la majoria de nosaltres, jo el primer, quan la veiem, primer fem un somriure, ai, mira que ingeniós, i la següent reacció és ni de conya. Jo això no ho vull perquè la meva privacitat, què s'han pensat, només faltaria això, on teníem a parar. No vull que el sistema sàpiga si he dormit bé o malament, si ara mateix estic al detenció o no, etc. Però aquesta idea, que pot semblar una miqueta agressiva, us prometo que dins la dècada dels anys 20, d'aquest 2020 que estem ara, us prometo que quan acabi aquesta dècada, el 2029, tots vosaltres haureu exigit en algun moment això. I haureu exigit algun tipus de servei personalitzat, proactiu, de salut. Si tu has tingut dos atacs de cor i l'últim atac de cor et va salvar de casualitat perquè la persona del costat que anava amb tu al metro va estar àgil, un atac de cor es pot anticipar a mitja hora. Les persones, abans de tenir un atac de cor, tenim canvis de temperatura, arrítmies, tenim diferents coses que es poden detectar. I si tu ets població de risc, i tens risc de morir-te d'un atac de cor sobtat, és molt probable que acceptis portar un braçalet que mesura aquestes constants i que si entres en risc, algú de manera proactiva et truqui i com que estàs geolocalitzat et vinguin a buscar i a salvar-te la vida. Llavors, o imagineu que teniu un fill de 3 anys diabètic i que el deixeu a la guarderia al matí confiant que estiguin atents, que si té una baixada de sucre se'n donaran compte a temps, o per contra li posareu un braçalet al vostre fill i si té una baixada de sucre se dispararan 50 alarmes i tothom saltarà a ajudar. Vull dir que, depèn de quina necessitat tinguis, això passarà. Aquest exemple concret que teniu en pantalla ara, us prometo que passarà. No serà universal, però la gent que ho necessiti anirà cap aquí. Ara bé,
Us imagineu com ha de canviar tota la indústria sanitària per atendre aquest nou model? Qui de l'Hospital Clínic me trucarà? O qui de la Mútua? O qui de laboratori farmacèutic? O em trucaran els de Google? Qui em trucarà? Ara mateix, res del nostre sistema de salut està organitzat per treballar així. I treballar així vol dir és un repte organitzatiu. I no només organitzatiu. Molta gent creu que aquest servei proactiu de medicina el faran ells. L'hospital creu que ho farà ell, el CAP creu que ho farà ell, la mútua creu que ho farà ella, el laboratori farmacèutic creu que ho farà ella, la Generalitat i el CatSalut creuen que ho faran ells, Apple creu que ho farà ella, Telefònica creu que ho farà ella, Google creu que ho farà ella. Algú s'equivoca, no ho pot fer tanta gent. Per tant, estem davant d'una cosa tan bèstia com la indústria de la salut que comença a redissenyar-se perquè aquesta tecnologia permet treballar amb dades en temps real. Aquesta és una idea força que espero que aquest exemple de medicina s'entengui bé, perquè crec que totes les indústries que coneixem van cap a aquesta lògica, van cap a una lògica de serveis, serveis proactius personalitzats basats en dades en temps real. I us volia deixar amb aquesta idea mental de serveis proactius personalitzats basats en dades en temps real, perquè humilment, i segurament m'equivoco i per això us agrairé el debat i el diàleg posterior, crec que com a equipaments culturals també haureu d'anar cap a serveis proactius personalitzats basats en dades en temps real. No avui, no al desembre del 2020. Però veig molt difícil arribar al desembre del 2029 sense estar parlant d'aquestes coses. I això és tan difícil i tan complex que ja em va bé tenir un horitzó de 10 anys per anar-hi anant, perquè aquest tipus de transformacions no se resolen en 6 mesos, en un any, ni en 2, ni en 3 anys. Demana més temps. Però demana més temps sempre i quan avui comencem a dins-ho i comencem a parlar-ho. Per tant, quan els organitzadors m'han proposat parlar de gestió, de presa de decisions en temps d'incertesa, jo em refereixo a aquesta incertesa. No em refereixo a la conjuntura de que ara hi ha un Covid i de que no podem obrir més que el 50% fins al mes de març. Això em sembla una incertesa molt puntual, però a més tenim una incertesa més estructural, que és com seran els nostres serveis en un món que té tendència a anar cap a proactivitat basada en dades en temps real. Això té un context, i aquí aniré molt ràpid, però només per espantar-nos més tots. Això té un context de geopolítica. Tota aquesta tecnologia de la que parlem, Internet of Things, 5G, blockchain, intel·ligència artificial, totes aquestes paraulotes que estan de moda i que es fan servir a qualsevol conversa de cunyats, totes parlen del mateix. Internet of Things són els sensors que generen les dades. El sensor que diu que a la sala 3 del vostre museu ara mateix no hi ha ningú, o que hi ha determinada temperatura, o que hi ha algú que s'està acostant, o que sigui, els sensors. 5G és el canal que transporta aquestes dades. D'acord que el sensor ha dit que hi ha algú que està vinguent, però el sensor emet la dada per 5G. I 5G és el que permet que aquesta dada arribi molt ràpidament. Fixeu-vos que quan va començar això d'internet, teníeu un PC a casa connectat a internet. I això s'ha anat complicant. Ara, a casa, connectat a internet, teniu un PC, un portàtil, tres telèfons mòbils i calla que no tingueu la tele. I ara, una família normal, en contra del que pugui semblar, ja comença a tenir 10, 12, 14, 15 coses connectades a internet a casa seva. Hi ha gent que en té, t'espantaria si fessis els números, en té 20 de coses connectades, perquè tenen el rellotge, la polsera del canell, el portàtil, el telèfon mòbil, la tele, i resulta que a casa vivim 4 i això es multiplica. Sense 5G no hi ha ample de banda per suportar tantes coses emetent dades. I ara aviat també emetran dades als cotxes, als semàfors, les sabatilles, anar a córrer i qui sap quantes coses més. Per tant, Internet of Things és el sensor que genera la dada, 5G és el
canal que transporta la dada. Blockchain és una cosa molt complicada d'explicar, però que garanteix que la dada no ha sigut modificada, que la dada no ha sigut alterada i que, per tant, la dada és fiable. Que quan te diuen que estàs, que hi ha tres persones a la sala, aquesta dada no ha estat manipulada, que tenim tota una història aquí greu de seguretat, i blockchain dona la certesa de que la dada és bona i que, per tant, la pots fer servir per prendre decisions. I intel·ligència artificial, en el fons, són els algoritmes que fan servir aquestes dades. És a dir, tota la parafernàlia de tecnologia de la que parlem últimament té a veure tot amb el mateix, que és dades. Origen de la dada, transport de la dada, qualitat de la dada i utilitzar la dada. Si això és cert, tots els models de desenvolupament a Occident passen per aquest flux de dades. I els poder, o sigui, els països estan prenent posicions perquè qui controla la dada controla l'economia. Qui controla la dada controla els serveis. Qui controla la dada controla l'espai públic. Qui controla la dada controla la política, la comunicació. El nou poder, el poder, en el sentit més clàssic de la paraula poder, ara rau en les dades. De mateixa manera que en una altra època va raure en tenir la propietat de les fàbriques o tenir les patents dels productes, el poder, en el sentit més clàssic, estan les dades. I el món està començant a discutir aquest poder. Trump, que ja no hi és, vau veure en premsa que prohibia Huawei. I per què Trump prohibeix Huawei? Li ha agafat mania a un fabricant de telèfons xinesos. Trump prohibeix Huawei perquè Huawei és la millor tecnologia 5G del món ara mateix, la millor i la més barata. I a tot arreu, a tot el món, s'estava desplegant infraestructura 5G de Huawei. I el que fa Trump és dir: les dades de la meva economia no circularan per infraestructura de l'enemic. I el que fa Trump és dir: prohibeixo que es desplegui 5G xinesa als Estats Units. I m'agrada explicar-ho perquè a vegades no som conscients de les bufetades que s'estan repartint al món. És molt macro, ja ho sé. Nosaltres portem... algú de vosaltres porta el Museu de Sitges i algú de vosaltres porta el Museu de Terrassa i podria semblar que això no va amb nosaltres, però és només aquesta incertesa dels anys 20 que viurem. Que sapigueu que hi ha una batalla política. Xina ha contraatacat prohibint qualsevol tecnologia americana. Si tu treballes pel govern xinès, vosaltres treballeu pel govern, per un ens governamental, que és la Diputació. Si això fos a Xina, si fóssiu empleats públics xinesos, tindríeu prohibit fer servir qualsevol tecnologia estrangera. Prohibit iPhone, prohibit Windows, prohibit Android, prohibit una pantalla d'ordinador Dell, prohibit utilitzar tecnologia estrangera. Xina està apostant per blockchain, intel·ligència artificial, Estats Units anuncia Huawei per conspiració, Estats Units exigeix a Europa que li faci costat amb la seva guerra tecnològica. Això afectarà el tipus de tecnologia que posareu als vostres equipaments, perquè hi ha una batalla, només que sapigueu que hi ha una batalla mundial per veure qui liderarà aquesta tecnologia de les dades que dissenyarà el futur de les nostres societats i dels nostres serveis, per bé i per mal. Després, si voleu, us espanto, però en tot cas, això està passant. Boris Johnson va dir que desplegaria 5G de Huawei a Londres i Donald Trump el va trucar i el va esbroncar per telèfon. Les cròniques dels diaris eren que Trump va cridar, esbroncar, tu ja t'has pensat de desplegar 5G Huawei a Londres. Ho dic perquè algun dia haurem de desplegar 5G a Terrassa i haurem de decidir si ho fem amb Huawei o amb què ho fem. I poder ens truquen els americans i es renyen. Vull dir, la cosa està així de loca ara mateix. I això té a veure amb el poder, també. Només intento transmetre aquesta incertesa en què estem ara. El poder, i en el cas nostre doncs podria ser el govern d'Espanya, el govern de Catalunya, etc. També déu-n'hi-do el desendreçat que va. Aquest és el BOE del 6 de desembre de fa dos anys, que és el dia que el govern espanyol va transposar al nostre territori el Reglament General de Protecció de Dades.
perquè tots són dades i tots nosaltres com a ciutadans estem una miqueta mosques amb, per les meves dades, qui les té? Exactament Telefònica, que sap de mi? I què em fa d'aquestes dades? I Google, que sap de mi? I Facebook, que sap de mi? I la Diputació de Barcelona, que sap de mi? I a l'hora de regular aquesta informació, hi ha un reglament europeu, que és el Reglament General de Protecció de Dades. Que sapigueu que el govern espanyol, quan va transposar aquesta llei a Espanya, va dir que aplicava per tothom, menys pels partits polítics. I va dir, van tenir els sants pebrots de publicar-ho en el Boletín Oficial de l'Estado, es va publicar que els partits polítics, com que són d'interès públic, estaven exemptes i que ells sí que podien recol·lectar informació personal dels ciutadans sense consentiment previ dels ciutadans. I que podien recol·lectar informació d'on volguessin, d'on volguessin. Vull dir que, per exemple, vosaltres la Diputació teniu el carnet de biblioteques, que és un molt llaminer per tenir dades de les famílies i de si tenen fills, no tenen fills i de quines edats, etc. I que els partits polítics podien fer servir això, però també podien fer servir el que hi hagués a Facebook i el que hi hagués a Twitter i el que hi hagués on volguessin per... Estava legalment acceptat a Espanya per deduir quina és la vostra orientació política, la vostra intenció de vot, la vostra ideologia... I també tenien dret a enviar-vos comunicació a casa vostra sense consentiment previ. Us podien enviar missatges al mòbil, whatsapps, cartes, mails, el que volguessin per qualsevol canal, perquè els partits polítics ho podien fer. Això va ser un escàndol. Però el que vull que sapigueu és que l'any 2018, el desembre del 2018, vull dir l'any 2019, per tant, l'any passat, en un país com Espanya, Occident, Europa... teníem aquestes males pràctiques respecte al que fa a les dades. Quants partits polítics hi ha en Espanya? Quants partits polítics podien fer aquest mal ús de les vostres dades personals? Quants partits polítics diríeu que hi havia en Espanya? Dades del 2018, 4.968 partits. Vull dir, això estava fora de mar i descontrolat. No intento queixar-me, només intento explicar que el desplegament d'una societat digital està tan a les beceroles, està tot tan per fer, que fins i tot les regles de joc encara són massa tendres i no són clares. Tinc més exemples. El govern va anunciar l'any passat, ara fa un any, novembre del 2019, que compartiria dades financeres i de salut dels espanyols amb empreses i que crearia l'Instituto Nacional de Datos per poder fer això. Ostres, vull dir que tenim molta feina pel davant. Aquests propers 10 anys, en què tot anirà per dades, a vegades són 10 anys molt d'exploració encara. No estem d'acord ni amb les regles del joc. Vull dir que tot plegat és molt tendre. Per tant, com que és molt tendre, s'han de provar moltes coses. I a la vegada tenim molts riscos. Llavors hi ha molta gent del món social reivindicant drets i deures de la ciutadania respecte a totes aquestes dades. Julian Assange, queixant-se, Edward Snowden, les fake news... Hi ha una lluita social en defensa d'uns drets. Bueno, tot això només ha sigut per situar que hi ha una tendència clara a gestionar per dades, que això serà molt intensiu durant aquesta dècada de l'any 20, i en paral·lel tenim problemes. Les regles de joc no estan clares, i vosaltres, com a gestors, haureu de patir la pressió de gestionar en base a dades i, a la vegada, una població incòmoda en què tingueu dades. Si vosaltres ara agafeu les dades del carnet de biblioteques de la Diputació i les feu servir, hi haurà població que dirà que no ho veu bé i que això no està clar. Per tant, necessitareu dades per oferir serveis personalitzats a la ciutadania en un context en què la ciutadania encara no està còmoda pel fet que vosaltres tingueu dades personals de la ciutadania. No sé si m'he explicat, però aquest atzucac el tenim sobre la taula. S'espera de vosaltres que sigueu capaços d'oferir una atenció personalitzada, però no està clar que ens agradi que tingueu dades nostres per poder oferir una atenció personalitzada. Si no fa serveis personalitzats, aquesta dècada quedaràs com algú antic, poc modern, poc orientat a servei a la ciutadania, però per contra, cada vegada que exploris aquest treball de serveis personalitzats, tindràs
un conflicte amb el sentiment de privacitat que la ciutadania hem de tenir. Tot això, al final, és un problema de gestió. És un tema de tecnologia, de dades i de persones. Quan tu poses persones amb tecnologia, requerirà noves habilitats. Vosaltres, a les vostres organitzacions, necessitareu noves habilitats. Persones amb informació, necessitarem tots plegats noves actituds, que en aquest cas haurem de tornar a accelerar molt el respecte cap a les dades dels altres. I això no ha estat fàcil de dir, ja ara estem fent coses molt mal fetes, crec. I després hi ha el tema d'eines. Tecnologia i informació, necessitarem noves eines. Em sembla que aquesta dècada us exigirà incorporar noves habilitats, desenvolupar noves actituds o confirmar actituds en els equips i també disposar d'eines. Aquestes, per mi, incerteses, això, el tipus d'incertesa cap a la que ens mourem. Això és gestió, és management. Vosaltres sou gestors, teniu responsabilitats de gestió en un àmbit públic i la meva recomanació és que si heu de gestionar, sigueu moderns i llegiu els clàssics. Refugieu-vos en els clàssics de gestió perquè, malgrat que això estigui ple de tecnologia i de paraules en anglès, gestionar és un ofici molt antic. Hi ha un llibre del Marcel Planelles que m'agrada molt, que el que fa és recordar 30 grans teories de gestió de tota la vida que han existit. Tots nosaltres, m'incloc a la llista dels que esteu aquí avui, tots nosaltres hem de gestionar, però cadascú de nosaltres té diferents formacions. Molts de vosaltres haureu fet història de l'art o molts de vosaltres haureu fet, no sé, alguns hauran fet dret o econòmiques. Jo ja us he dit al principi, jo vaig fer arqueologia. I tots tenim una cultura general de gestió i alguns tenen una certa especialització, però en general tots tenim cultura general de gestió. Aquest és un llibre de cultura general de gestió, no és un llibre d'experts, és un llibre de cultura general. I el que explica aquest llibre és que, en el fons, l'art de gestionar són tres feines. Analitzar el que està passant, entendre el que està passant, prendre decisions i portar-les a terme. Sí, aquest és el problema, aquesta és la decisió i ara anem a fer-ho. I el que explica en Marcel en aquest llibre és que metodologies d'anàlisi, metodologies de decisió i metodologies d'implementació, hi ha un fotimer i a aquestes alçades del segle XXI tenim moltes lliçons apreses. I hi ha teories per analitzar l'entorn o per analitzar internament la teva organització. Hi ha metodologies per avaluar les diferents opcions que podries dur a terme, avaluar-les per decidir objectivament quina és la millor i seleccionar, prendre la decisió i després per implementar-la, gestió de recursos, gestió d'indicadors, canvi cultural, tot això és més bé que el anar a peu. I en el fons és el full de ruta que com a gestors hem d'aplicar en temps d'incertesa. O sigui, en temps d'incertesa, què hem de fer? Pues analitzar el que està passant, prendre decisions i implementar-les, com sempre. I el que aquest llibre del Marcel Planelles explica són metodologies diferents per fer cada cosa. Com que és un tema de cultura general i no d'experts, en aquest llibre en Marcel explica teories del management de tota la vida i les resumeix en dues pàgines i un dibuix. Dues pàgines de text i un dibuix, perquè es tracta de recordar-les. A mi m'ha ajudat molt, perquè a vegades estic enmig d'un atzucac, he de prendre una decisió o he d'actuar, no ho tinc clar, i repassar una teoria de management de gestió me dona una miqueta de seguretat. Dic, ah, mira, doncs ho podria fer així. Mira, ben vist, primer miro això i després miraré l'altre i després faré l'altre. I saber que estic referenciat a un model me dona una confiança que d'altra manera no tindria perquè tindria massa dubtes. I això com ho puc analitzar? Doncs mira, hi ha el mètode d'anàlisi Pestel. Ah, doncs mira, doncs el Pestel. Però almenys estic fent servir un model. M'ha salvat la vida moltes vegades i és una lectura àgil. Vull dir que a vegades estic allà angoixat i tiro d'això i amb mitja horeta de lectura. Després tu ho adaptes a la teva realitat. En tot cas, és un marc de metodologies
per gestionar en temps d'incerteses, que les incerteses són moltes. Per exemple, un dels models que explica en detall el Marcel en aquest llibre, detall vull dir dues o tres pàgines, és gestió del canvi. I explica el model d'en Kotter. El model del Kotter de com gestionar canvis dins d'una organització, aquest és un model de l'any 95. Això té 25 anys que està escrit i continua seguint la Bíblia. La Bíblia. Són 7 etapes de gestió del canvi. Després la teva realitat et torpedina cada dia, però sapiguer que hi ha 7 etapes i que la primera és aquesta i la segona és l'altra, ajuda molt a visualitzar aquest tipus de coses. Us ho recomano fervorosament aquest tipus de suport. Vull fer un incís al Covid. Això del Covid ha tingut 3 etapes. Va tenir una primera etapa, que va ser quan estàvem amb el Covid i confinats, que recordareu perfectament, es varen confinar un divendres 13 de març. El 13 de març es varen confinar i vam estar confinats fins al juny-juliol. Semblava que seria per 15 dies i al final va ser per 3 mesos. Vam estar 3 mesos confinats, tothom a casa, tothom a casa. Quan va arribar l'estiu ens varen desconfinar, però el Covid encara hi és, i des de l'estiu fins ara, i estem a desembre ja, estem intentant tornar a l'activitat, però afectats per la normativa que es veuen obligats a donar-nos perquè el Covid està al carrer. Llavors diuen, ara cinemes tancats, ara cinemes oberts, ara els vostres museus oberts, ara tancats, oberts al 50%, al 70%, al 30%, gel a l'entrada, és a dir, estem intentant tornar a l'activitat, però hi ha moltes regles de joc estranyes que s'han de complir per poder tornar a l'activitat. Això és així des d'estiu, estem a desembre, portem ja 6 mesos gairebé, i tot sembla indicar que l'any que ve, el 2021, seguirà igual. I que el gener, febrer, març, abril seguirem igual. Ara m'obren, ara em tanquen, ara el 30%, ara el 50%, ara màxim 5 persones, ara màxim 15 persones. La primera etapa, l'etapa 1, jo li en diem emergència. La segona etapa, que és la que estem ara, li diem resistència. I la tercera etapa, li diem horitzó, que és quan tot això estigui sota control. No m'atreveixo a dir que el Covid desapareixi, però que estigui sota control. O perquè hi ha hagut la vacuna, o perquè hi ha hagut tractament, o perquè hi ha immunitat de grup, o pel motiu que sigui, però està sota control. I ja podem obrir el 100% i podem fer l'activitat amb normalitat. Jo no crec que això passi abans de finals del 2021. És una opinió, Jo crec que això se'n va a setembre-octubre de 2021 ràpid. Puc estar equivocat, no ho sap ningú, però jo mentalment treballo perquè això és setembre-octubre. Si això és cert, i ara estem a desembre, la reflexió que us vull fer és d'ara a setembre, no vull ser cínic amb això, però intento ser optimista, d'ara a setembre esteu en fase laboratori. Podeu provar coses. Coses que sense Covid no haguéssiu pogut provar. Poso un exemple. Jo sóc asmàtic. Vaig trucar al meu pneumòleg per demanar-li hora. I la persona que em va atendre em va dir «Ai, sí, senyor Roca, demanar hora pel doctor tal, sí». Què s'estima més, visita presencial, visita per videoconferència o visita per telèfon? I això no m'havien dit mai en la vida. I si m'ho diuen ara és pel Covid. Sense Covid això no hagués passat. Sense Covid el metge no s'hagués atrevit a provar-ho. I sense Covid, jo no hagués estat disposat a acceptar-ho com algo normal. Hagués pensat que és una cutrada. No? I si ara li accepto visita per videoconferència i va francament malament la visita per videoconferència, no és el que esperàvem, i el metge em diu, ostres, perdona'm, ho hem intentat fer per videoconferència i en el teu cas no aplicava. Haurem de millorar el cribatge, però demano disculpes, vine un dia i et faré la visita presencial, jo li perdono. En aquestes circumstàncies, jo li perdono. Sense Covid, hagués sortit molt descontent i no li hagués perdonat. Durant aquesta finestra Covid, el metge pot provar això. Quan aquesta finestra Covid s'acabi, i estiguem ja, per exemple, a octubre del 2021, si m'ofereix una visita per videoconferència, exigeixo que funcioni bé. I la meva tolerància a l'experiment s'haurà acabat.
probablement. El que intento dir-vos és que, per bé o per mal, la població i els serveis ara tenen tolerància a l'experiment i que això és algo que passa rares vegades. Rares vegades. I que ara podeu fer proves que d'altra manera no haguéssiu pogut fer. Vull dir, esteu en fase de laboratori, hauríeu de provar moltes coses. La carnisseria del meu barri accepta comandes per WhatsApp i pagament per Bizum. Sense Covid això no hagués passat. No s'haguessin atrevit a provar-ho. I en canvi ara s'han atrevit a provar-ho. Li puc encarregar dues petxugues de pollastre per WhatsApp i li pago per Bizum i hi ha un nano que ho porta a casa. Ara ja hi vaig jo a buscar-les, però poder experimentar aquesta manera de relacionar-me amb la carnisseria de casa, sense Covid, jo no compro dos petxugues de pollastre per WhatsApp, perquè les vull veure. No? I en canvi, en Covid, jo he provat coses que no hagués provat. En el vostre cas, proposta. Una vegada un senyor de... us diré aquí, el que havia sigut conservador del Thyssen de Madrid, em va dir que va haver-hi una època en què els museus s'explicaven pels seus fons. Però que després va venir una època en què els museus s'explicaven pel seu edifici. I ahir feia referència a l'època del Guggenheim. Però ell me deia que ara els museus s'expliquen per la seva comunitat. I que el model de museu ha anat mutant. Això us ho dic amb la boca petita, perquè vosaltres sou experts en això i no vull ser jo qui us digui el que és un museu. Al contrari, tinc més aviat ganes de que m'ho expliqueu i d'escoltar-vos. Però em sona bé aquesta música, de que al principi els museus eren unes col·leccions, després els museus eren una instal·lació, però que podríem anar cap a una lògica que els museus són una comunitat. A mi em sembla que en general, i benvingut a les excepcions, els museus encara són molt un edifici i un fons i poc una comunitat. Molts fan això dels amics del museu i aquestes coses, però en general, comparat amb altres indústries, els museus encara no acaben de vertebrar fortament una comunitat. Per exemple, per posar-me en un jardinet, però el Museu d'Art Contemporani de Barcelona, el MACBA, jo no tinc clar que aplegui a la comunitat de persones interessades per art contemporani de Barcelona. No ho tinc clar. Poder sí, i us demano disculpes. O com a mínim una part, però no tota. I quan et proposes servir a la comunitat de persones interessades per l'art contemporani, les quatre parets del teu edifici es queden curtes i tens que començar a pensar en propostes i activitats que s'escapen del marc d'aquell edifici. Si el que vols és atendre aquella comunitat i el seu interès per art contemporani. Això, abans hem dit no em trobo bé, vaig a trucar al metge, m'ha trucat el metge que diu que no em trobaré bé, si ho trasllado a casa vostra, podria ser m'interessa, aniré al museu, o m'ha trucat al museu, diu que m'interessarà. Aquest és un canvi. Per tu poder-te adreçar a una comunitat específica avisant-la de que jo li interessarà, has de saber qui són, com adreçar-te a ells i saber què els interessarà. Per tant, hi ha una lògica que és de posar un objectiu en aconseguir visites a posar l'objectiu en conèixer els visitants. Encara és massa habitual, parlo en primera persona, em resulta molt fàcil entrar a un museu i sortir sense haver-vos dit res de mi. Quan jo visito un museu, rarament he detectat, en general, en genèrica, estic siguent genèrica, és excepcional detectar que me proposen una relació. Si em vull donar d'alta alguna cosa o si vull un extra d'alguna cosa, etc. Normalment, la visita és accés a un espai i quan m'enfarto marxo. I és molt diferent gestionar un equipament a gestionar una comunitat. Si això fos cert, canviarien els indicadors, perquè també a molts de vosaltres se us avalua pel nombre de visites rebudes i pel nombre de persones que han accedit a l'exposició o a la instal·lació. Si després aquestes persones marxen completament anònimes,
no altera la valoració de l'acció que heu dut a terme, en general. Corregiu-me si m'estic equivocant, eh? Segur que hi ha excepcions, eh? Però si això és així, hauríem de decidir si les comunitats són temàtiques o territorials. Vosaltres sou la xarxa de museus locals. Com a xarxa de museus locals, hi ha un debat molt xulo, crec jo, és sobre si la comunitat a vertebrà és gent que li agrada l'art contemporani o si la comunitat és gent de Sitges interessada per la cultura. A mi em sembla que hi ha molt de camí amb comunitat territorial pel damunt de comunitat temàtica. Si el que volem fer és atendre i relacionar-nos amb la gent de Sitges interessada per la cultura, la base de dades del meu museu no és suficient. Llavors, m'he de consorciar. Podríem gestionar conjuntament, consorciadament, la comunitat de persones interessades en cultura. El museu ha de compartir dades amb la sala de cinema, amb el teatre, amb qui més? El topall, és a dir, que el Museu de Terrassa comenci a construir una base de dades, digui-li amics del Museu de Terrassa, em deixa lluny de gestionar la gent de Terrassa interessada per cultura. Tret que comenci a tenir una taula comuna on compartim interessos culturals de la població, els del museu, el de la biblioteca, el del teatre, el del cinema, un club de lectura, etc. Amb la mesura que els diferents actors culturals d'un territori comencin a gestionar conjuntament una comunitat, crec que avançarem millor amb la lògica de servei a aquesta comunitat. I això té molts problemes legals i té molts problemes culturals, perquè d'entrada en el cinema no li agrada compartir les dades amb el museu. Per un tema de propietat, eh? Un tema de si és pertinent o no. I em sembla que aquesta serà una de les dels territoris que explorarem durant aquesta dècada del 2020 que ara comencem, perquè tothom explorarà com prestar serveis personalitzats i perquè siguin personalitzats s'han de basar en dades. Aquest és un esquema ja molt vell en què fixeu-vos que hi ha una gestió d'audiències, és a dir, intentar tenir converses amb molta gent, i aquí em serveix tot, Cinefòrum, WhatsApp, Instagram i conferències, expos, intentar arribar a molta gent, convertir-les vol dir mereixer alguna dada seva que permeti vehicular una relació, tècnicament base de dades, però m'agradaria donar-li tota la calidesa i sutilesa que això demana. És a dir, després d'un punt de contacte, si podríem començar a tenir una relació, i si hem de tenir aquesta relació, l'hem de tenir segmentada en funció dels teus interessos. És a dir, m'adreço a tu amb propostes infantils perquè em vares dir que tens dos fills. En canvi, tu em vas dir que no tenies fills i no m'adreço a tu propostes infantils. No, calla, sí, perquè tens un nebot que te l'estimes com si fos el teu fill i t'interessa aquest tipus de proposta encara que no tinguis fills. Aquest és el flux, diguéssim, no? Moments de contacte que tenen per objectiu conèixer-nos una miqueta més, perquè si et conec una miqueta més, intentaré cuidar-te una miqueta més. Això que sembla molt fàcil és terriblement complexa perquè, com us he dit abans, la gent està susceptible, qui té aquesta informació, què n'has de fer, etc. Però, a més, perquè tothom vol fer el mateix i resulta que estem tots competint pel mateix. Hi ha 14 actors locals que pretenen ser el teu company amb les experiències culturals. I tanta fragmentació no és inviable. Les vostres experiències, hi ha un abans, un durant i un després. Abans és donar a conèixer la vostra proposta perquè vinguin a visitar-la. Durant és l'experiència i un cop feta la visita,
És a dir, hi ha un tema d'adreçar-se a les persones adequades per dir-los que tens una exposició fantàstica. Durant l'experiència, si et venen a veure, és intentar conèixer-los una miqueta i a partir d'aquí desenvolupar un relacional i aquesta idea de comunitat tan clàssica. A la primera fase, l'ofici podria ser convèncer-los que val la pena que vinguin. A la segona fase podria ser sorprendre'ls, de hòstia, que interessant, o vull més. I la tercera fase podria ser recordar-los que esteu aquí i que esteu fent coses per ells. Em sembla que la cosa va per aquí, que aquest és el repte. Jo us animaria a aquesta idea de compartir dades entre diferents equipaments per prestar un millor servei, que això és molt dur perquè culturalment vol dir compartirem la comunitat per la que treballem. I a nivell de diputació, museus i biblioteques, doncs ja us posareu ràpidament d'acord en compartir-la, però a la que apareixen actors que depenen d'una altra governança, això es torna més complicat. Però si no ho fem, el prescriptor cultural acabarà siguent Google o Amazon i això és clarament dolent per la singularitat de la nostra cultura, perquè aquestes plataformes aplanen i acaben fent que tothom estigui consumint un mateix tipus de propostes. Som els actors locals els que tenim la capacitat de reconèixer l'especificitat d'un poble de muntanya, d'un poble de costa, o d'un Sitges, o d'un Terrassa, o d'un, jo soc de Figueres, doncs d'un Figueres. Aquesta especificitat, l'especificitat de Figueres i el surrealisme, si he d'esperar que Amazon la detecti, poder arribarem tard. Hi haurem perdut bous i esquelles. Però si jo vull atendre a la població, als interessos culturals de la població de Figueres, només amb el Museu Dalí no en faig prou. O només amb la Biblioteca Municipal no en faig prou. Llavors, que Biblioteca Municipal de Figueres i Museu de Dalí de Figueres treballin junts amb una estratègia de dades ciutadanes és molt difícil perquè el Museu Dalí de Figueres no té cap relació amb la Diputació de Girona. I, en canvi, la biblioteca depèn. I crec que aquests són els tipus de reptes que tenim. Diferents organitzacions compartint dades per un servei públic. Crec que va per aquí la frontera. Si això és així, ho suposo en anglès, perquè si no hi ha una frase en anglès, sembla que la frase no sigui moderna, la conferència no sigui actual, no? Una cosa en anglès. El repte és cultural. I quan dic cultural em refereixo a canvis de mentalitat dins les organitzacions. El repte no és tecnològic. Això no va de que us posin blockchain a no sé on o de que us posin un sensor de no sé què a la porta de no sé on. Això va de canvis en les maneres de fer de les organitzacions. I crec que aquesta és la gran frontera d'aquesta dècada que ara comencem. Hi ha una tendència general cap als serveis personalitzats basats en dades i això és canvi cultural amb les maneres de fer. Tot l'altre és un repte de gestió, sigueu clàssics, inspireu-vos amb les fonts clàssiques del management, que no cal que sigueu experts en gestió, com a gestors d'un equipament. Si el que heu de fer és gestionar, això es pot fer amb eines normals que no estan afectades per la sofisticació de la transformació digital i aquestes coses. Bé, espero que us hagi semblat raonablement suggerent. Deixo de compartir pantalla i si us sembla, he ocupat més temps del que em pensava, perdoneu-me, si dona temps de tenir alguna miqueta de debat o de conversa.